Hola a tots i totes. Com bé sabeu, soc Marta i avui vos vinc a parlar sobre la ciutat en la qual visc, Dénia. Dénia és una ciutat d'aproximadament 44.000 habitants, la qual té diversos llocs a visitar, com el seu castell o el casc històric. Però, sobretot, destaca per la muntanya de 700 metres que té al costat, el Montgó. En aquesta muntanya, la gent acostuma a fer excursions i senderisme fins a arribar a un dels punts més alts, la Creueta. I, si ens centrem en la flora, podem trobar al voltant de 650 espècies. Si ens centrem en la banda sud, les carrasques i els pins eren els arbres que més destacaven, però degut a les altes temperatures i els incendis, ara són els arbusts els que predominen. Ara bé, vos trobeu capaços d'assenyalar les parts de la carrasca? Jo estic segura que sí. D'una altra banda, els arbustos que es troben més presents són el coscollar i el romeral. De nou vos faig una pregunta. Quin tipus de fulla té el romeral segons el seu limbe? Espero que l'encerteu. També predomina el Montgó a la llevanda i per aquest motiu molts dels paisatges que podem veure ací es plenen d'aquest color tan bonic. I és que el Montgó va ser declarat l'any 1987 Parc Natural per la seva riquesa en plantes i, de fet, diversos científics han demostrat que el 14% de les espècies que hi ha es troba en perill d'extinció, sobretot en els punts més turístics de la muntanya. Un d'aquests punts, on quasi sempre hi ha turistes que la visiten, és la Cova de l'Aigua. I vos preguntareu, què cova és aquesta? Doncs es tracta d'una cova amb diverses sales i un espai final que conté aigua dolça, la qual dona nom a aquest paratge. A l'entrada de la cova es poden veure unes inscripcions romanes de l'any 238 a.C. No és increïble? Però, de nou, tornant al tema de la flora, ací teniu imatges de les plantes i que voldria que identificareu on es troba el calze en cadascuna d'elles.